Bragat, el gat influencer del Puig Llorença, el que posa té dos focus d'atenció. Per una part, reflexionar al voltant de l'addicció a les xarxes socials a través d'un animal i, per l'altra banda, defensar i reivindicar aquests animalets que viuen a les nostres muntanyes valencianes que tenim oblidats i que els xiquets no coneixen. Coneixem dinosaures, coneixem unicornis, però no sabem el que és una geneta o una mostela o un teixó. I el llibre es completa amb una unitat didàctica per a que els xiquets aprenguen el que són estos animalets. També, diguem-ne que fa una reflexió al voltant de que tots els animals que trobem en la muntanya no els en podem portar a casa perquè sí. Són animals salvatges, cadascú té la seva pròpia naturalesa. La reflexió final que té el llibre és que cadascú té la seva pròpia naturalesa. Si per algo té importància aquest llibre i tots aquells que ens ha fet en part, és perquè sobretot són una guia didàctica. I és important que aquests valors que representen la defensa de la nostra biodiversitat, d'aquests animals autòctons que estan desapareixent, que entren a les aules, que es treballen, perquè crec que aquest llibre és el major regal que podem donar-li a les generacions futures, perquè coneguen qui són, d'on venen i sobretot que sàpiguen cap on deuen anar.